Andrés, prodigioso de méritos grande, fiel a Dios serviste y a la Virgen Madre. A los que te invocan no los desampares, socorre piadoso sus necesidades. Ciegos y tullidos, tristes, navegantes, enfermos y heridos, cuentan tus piedades. Acaben de ver una imagen, un cuadre al óleo, amb el rostre del beat Andrés Ibernón, en el momento que ya es cadáver y asent. Molt bona vesprada. El beat Andrés Ibernón es un de los protagonistas en este contexto de la seua festivitat, devoció, historia. Anem a parlar de tot això. I l'altre protagonista de avui és el número 18 de la revista La Falsia, la veu dels pobles silenciosos. Parlarem amb alguns dels seus responsables i algun dels col·laboradors que han aportat el seu article en este número 18. Després de la publicitat, ens anem a veure directament el reportatge que hem fet en la mateixa església de Gandia que porta el nom del beat Andrés Ibernón. Mentrestant, jo me'n vaig a buscar als convidats de la segona part. Buscas una apuesta segura en moda y tendencias, tienes a la vista algún evento importante, no lo dudes. La mejor opción la tienes aquí, en Dimendi, en Gandía, calle Mayor número 34. La mejor atención personalizada, calidad al máximo y también las mejores marcas. Es el caso de Lacoste, Fred Perry, Anthony Morato, Guess, Jemé o Naf Naf y otras muchas marcas de calidad. Además, tienes el parking gratuito en los aparcamientos subterráneos del Serpis y el Prado. Al realizar tu compra aquí en Dimendi, entregas el ticket y aparcamiento gratuito. Ya lo sabes, la mejor opción además la tienes también a través de la web, dimendi.com. No lo dudes, Dimendi, calle Mayor, número 34, en Gandía. Yo lo tengo claro, ¿y tú? Efectivament, estem ací a les portes de l'església del beat Andrés Ibernón, en la plaça que porta el seu nom, conegut popularment com el Beatet. Anem a parlar de la seva devoció, de la seva història, de la seva vida, amb moltes anècdotes, aquest lligam estret entre aquest edifici i el Beatet. Curiositats, anècdotes. Ell treballa la memòria oral i en la ruta que fa, variada per llegendes, històries de Gandia, està esta parada. Emili Selfa, què tal? Hola, saludar als televidents de Telesafor. Una coseta, estàs preparat per a contar-nos llegendes, històries, perquè aquest edifici té molt a veure amb la vida del beat Andrés Ibernón? Hi ha molt que contar, veritat? Efectivament, és un edifici que porta 450 anys expectant i veient la vida dels gandians i, evidentment, el Beatet va ser un dels personatges fonamentals, sobretot des de l'inici. Sí, sí és. Ara en parlarem de seguida, però primer anem a fer un repàs per part d'una entitat que s'encarrega, estem en el context de la festivitat, de la festa, no?, del beat Andrés Ibernón, l'associació del beat Andrés Ibernón. Així m'acompanyen el seu president, Jesús Montolío. Què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? Encantats, i també estàs molt ben acompanyat. Sempre que venim a parlar del Beatet, està, com no, la padrina de l'associació, Mailola Sancho. Mailola, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem en el context de la festivitat. Este pròxim diumenge serà el dia de la processó, per cert, processó que podrem veure per la nit, així en Telesafor. Però avui és el dia gran, no? Avui, el dia 18. El dia 18 serà el dia gran, és el dia que recordem tots els mesos en la novena que oferim en el seu honor. Diu, sí, el dia 18 serà gran. Sí. Després de l'Eucaristia o de la novena de la nit, hi haurà una traca recordant un poc aquest moment. Parlem de molta, molta devoció, Mairola. Padrina des del 2017... però jo suposo que des de fa molts anys més lligada, no?, a aquesta devoció al Beatet. Sí, des de menudeta, perquè els meus pares ja m'ho ensenyaven, la devoció al Beat Andrés Ibernón. Parlem d'una vida social molt, molt humilde, sempre proper als veïns i veïnes, no?, que necessitaven. Sí, a mi sempre m'ha llamat l'atenció la humilitat del Beat Andrés Ibernón, sempre. És el que més m'ha... I damunt, l'eixe desprendiment d'ell i donar-ho als demés. Sí. És el que més m'ha llamat l'atenció sempre. I ara veurem com a padrina quin és el seu paper respecte a... Perquè padrina, cambrera... Ara en parlarem. Jesús, l'associació del Beat Andrés Ibernón sempre es parla, no? Sí,
ja parlem de Gandia, està el patró, Sant Francesc de Borja, la Mare dels Desemparats, però el Beatet és algo especial. Home, per a Gandia i per a la comarca és molt especial. A més, en la prova serà el diumenge que ve, que serà una de les processos més multitudinàries de Gandia, perquè la gent el recorda, la gent fa promeses, la gent està ahí, està en el Beato. Vull dir, estos 9 dies que farem de novena, l'església està plena i la gent el recorda, la gent el venera. I nosaltres, que estem molt propers d'ell, veiem i entenem que avui dia segueix fent favors. Vull dir que és una persona que està en plena activitat. Clar, però qüestió d'oficis no serà, perquè el Beat Andrés Ibernón va tindre diversos oficis al llarg de tota la seva vida. Sí, és una persona que era porter, cuidava de l'hort, anava a demanar llimosna, es comenta i es diu, un poc en la seva història, de que en un mateix moment estava fent diverses faenes. Sí. En fi, vull dir, era una persona amb una activitat extraordinària. I a més, aquestes persones que són beatos, que són d'això, tenen unes característiques molt especials. I són persones que descansaven poc, dormien poc i, sin embargo, tenien una activitat extraordinària. Va ser beatificat pel papa Pio VI en 1971, perquè miracles, n'hi havia uns quants de miracles, no? de curacions que no tenien explicació, però sembla ser que no, davant la Santa Sede, no estaven les demostracions suficients com per a canonitzar-lo. Va ser Sant Pasqual Bailón qui va ser canonitzat, però es va beatificar a Andrés Ibernón. Tant Sant Pasqual com el Beat Andrés Ibernón, que eren molt amics i estaven sempre junts, seguint amics ja en el seu moment i en la seva època, tant en Villarreal i després en Elche i després tots on havien coincidit, ja es tenien com a sants. Vull dir, ja la gent rumorejava que tenien com a sants. Jo, n'hi ha una persona, ne conec una, sé que n'hi havia, venien diverses, inclús una família de València, que ja era molt major, no sé si avui dia encara estaran, però n'hi ha una persona de Gandia que està catalogat el miracle que va fer el Beat Andreu Ibernón en ell. Vull dir, d'estar en la mort, estar viu, dir que ell estava en el llit, estava molt mal i que va haver una persona fornida, gran, que es va sentar allí al seu costat i que quan va arribar sa mare i tot això, pues ell estava en condicions. I està catalogat este miracle. Clar, parlem del Beat Andrés Ibernón, el Beatet. I és que, molt popular, aquesta humilde condició social, jo crec que facilitava, no?, la seva manera de ser, aquest contacte amb la ciutadania. Sí, sí, a més era una persona molt noble, molt humilde, molt cercana, molt propera. Vull dir, era una persona que clar, els superiors l'enviaven a demanar llimosna perquè era una persona que atraïa i portava, vull dir que sí, és una persona molt, molt propera, extraordinària, francament extraordinària per la seva època. M'han dit que és un honor ser costaler per aportar les andes del Beatet. Sí, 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 concretament jo crec que el problema de l'associació està, pues, que, clar, les persones passen de... la història esta del Beato passa de pares a fills, de abuelos a fills, a nets, que és un poc la història nostra, no? I el que manté, però avui crec que l'associació està mantenint els porteadors, perquè la gent major, pues, va desapareguent, desafortunadament, i és aixina, i n'hi ha que ser realistes. Avui els porteadors, gràcies a ells, estem tirant endavant. Mairola, ese paper de padrina, de cambrera, perquè estem parlant de la imatge del Beat Andrés Ibernón, és cuidar la imatge? La imatge, vestir-lo no, perquè ja està, però ara mateix, quan les andes, els dies 18, pots procurar que la iglesia estiga bé per la missa del dia 18, és, no sé, fer tots els mesos i un dia a dia, perquè estem tots els dies així, cuidant-lo i pensant en ell. A més, a mi el que més me llama l'atenció també del Beato, Jesús ha dit, però era la gran devoció que li tenia a la Mare de Déu,
i el Santíssim Sacrament. Ell, la comunió, encara que la recibira, però ell espiritualment la recibia, ell ho conta en la vida, que la recibia diverses voltes al dia. I a mi tot això m'ha llamat sempre molt l'atenció. Ha dit que estar pendent de la imatge tots els mesos, i és que cada dia 18 del mes, i així entre a fort, sabent això una miqueta, perquè estem així al costat, no?, en el moment de les misses mensuals, cada 18 de mes es fa una missa que atrau a la seva gent. Sí, sí, està plena. La iglesia, els 18 està molt, molt plena, la iglesia. Li tenen moltíssima devoció al Beato. 7 anys com a padrina cambrera, per molts anys més... Ai, això ho decidirà la Junta. Però per vostè, per vostè... Per mi tinc jo tota la... hasta que puga. Perfecte. Bueno, estem en aquesta mateixa plaça, que ara ho parlarem en Emili Selfa, que va introduir esa memòria oral, no? El com ha anat mantenint-se i passant de generació en generació, gràcies a persones com ell, que mantenen viva esa memòria oral. És important perquè és difícil... si poguera parlar sobre les coses que ens contaria sobre el Beatet, no? Buf, serien extraordinàries. N'hi ha anècdotes que diuen quan ell estava de corp incorrupto, quan venia la gent que agarrava un amet o agarrava un alfiler en un fil i tiraven per agarrar trossos de tela de l'hàbit o trossos de car d'ell, que tenien que canviar l'hàbit a 2x3 perquè la gent agarrava... Destrossava, pràcticament. Ho destrossava. Vull dir, sí, aquest edifici podria contar moltes anècdotes del Beato. Sí, sí, de veritat que sí. Bueno, segles després es manté viva la devoció. La processó del diumenge, anem a comprovar un any més, que és multitudinària. Sí, i a més és una processó, per nosaltres, molt, molt senzilla, és una processó molt, molt del poble i pel poble. Vull dir-te, nosaltres creguem que la que té, el que té que anar en devoció i en deixar és el poble, la que té que participar i la que té que deixar és el poble. I nada, bienvenidos todos los que vengan y aquí estamos para ayudar y apoyar. I la gent, pues, n'hi ha molta gent necessitada o malalteta i això, que ve, parla amb nosaltres, deixem relíquies, sí. En fi, sempre estem ahí apoyant a la gent que ho necessita. Bueno, per cert, tinc que ser les mans, se m'oblidava, s'ha escrit molt sobre el Beat Andrés Ibernón, i vosaltres teniu esta edició de butxaca, podríem dir, que conta la vida, no?, de Julio Micó, que conta la vida del Beat. Se la conta ell. El Beat Andreu Ibernón. Primera persona. On en primera persona es conta ell un poc la seva vida, en resumida, però se la conta i és molt atractiu de llegir. La llegis en mitja horeta i la veritat és que és emocionant, perquè parlar de la vida del Beat Andreu Ibernón o llegir-la o d'això, cada volta que la llegis t'emociones. Perfecte. Anem a passar a l'altra vessant, podríem dir, d'esta part dedicada del magazín que se mereix el Beat Andreu Ibernón. Manuela, moltíssimes gràcies i a viure amb molta devoció. El que queda estos dies, avui és dijous, estem en el dia gran del Beatet, però el diumenge serà el moment de xafar el carrer en aquesta processó. Gràcies, Jesús. Moltes gràcies a vosaltres i bienvenidos sempre. Gràcies. Manuela, gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres parlant sobre el Beatet. Església de Sant Roc, antic convent franciscà fundat el 1588 amb el patrocini del duc Carles de Borja. Així visqué i morí el Beat Andreu Ibernón. Emili Selfa, anem a parlar ja d'aquestes curiositats, no?, d'aquest edifici. Parlem dels orígens. Així està la placa que es parla d'aquests orígens. Efectivament, cal dir que en aquesta data de 1588 és quan venen els franciscans i es funda la comunitat, es funda el convent. Però així prèviament ja n'hi havia una ermita de Sant Roc. I per tant, aquest convent es fa baix l'advocació de Sant Roc, que no és un sant franciscà. Sí. I després, quan passem a l'interior, que veurem a Sant Roc, podem parlar de la llegenda de Sant Roc, perquè porta també una pròpia llegenda. Però el que hi ha que dir és, el més important és que en el moment de la fundació d'aquest edifici, d'aquest convent, vaja el patrocini, efectivament, del duc Carles de Borja, fill de Sant Francesc de Borja, el Beat Andreu Ibernón ja estava present així.
És a dir, que ell ja és un dels frares iniciadors d'esta comunitat. I jo crec que això és el més important, perquè després el beat està 18 anys present, hasta que mor, en 1602, i durant aquests 18 anys, com una persona, en la humilitat que manifesta, en eixes tasques que ell intenta no portar-les en una discreció, com acaba convertint-se en un conseller amb una influència enorme amb el duc de Gandia i amb una influència enorme també en l'arquebisbe i virrei de València, Sant Joan de Ribera. Per tant, és una persona que durant aquests 18 anys viurà així i acabarà morint en olor de multituds amb un enterro extraordinari presidit per el duc. I bueno, pues tot això, aquest edifici ha sigut testimoni de tot això. Bueno, així va ser, va haver una crema molt especial, significativa, que afecta al beatet. Efectivament, perquè després aquest edifici va sofrir al llarg del temps, va sofrir la desamortització de Mendizábal, la exclaustració dels franciscans, però l'edifici, cal recordar, que després va passar a mans municipals. Vull dir, aquest edifici és de l'Ajuntament de Gandia, tot l'edifici. I per tant, l'Ajuntament el que ha fet ha sigut permetre, facilitar, diríem, aquesta devoció popular. Sí. I al llarg de tots aquests anys pues, ha existit aquesta devoció. Però, clar, va arribar els fets, que és una revolució iconoclasta que es va produir en 1936 i que immediatament va donar peu a la Guerra Civil, i es va traure el cos que es mantenia en una urna, en una vitrina, en el seu altar, el cos incorrupte del beat, i així enmig d'esta plaça es va cremar, del qual només van quedar unes poques restes, alguns ossets i demés, que són part de les relíquies que es conserven. I una curiositat, abans d'anar a l'interior d'esta església del Beatet, així abans de 1966 va haver un assassinat. Parito. Efectivament, així es va produir l'assassinat d'una persona en aquell temps que va produir una gran commoció, era Amparito Miret, de Morros, de família Malacara, i era una persona que era una xica jove, guapa, i va ser assassinada per el seu nòvio, en una, segurament una qüestió de despit, i li va pegar un tir a l'eixida de missa de 8, la va esperar així a la porta i així davant li va pegar un tir, i allò va causar una commoció important, no? Tant en Gandia com en tota la comarca. I això va tindre posteriorment conseqüències, fins i tot després de la Guerra Civil i demés, i per tant ha sigut una història popular que requeria més temps per a contar-se. La memòria oral. Per últim, ràpidament, l'escut que tenim així dalt de nosaltres, a la façana. Pues mostra precisament el patró inicial d'este convent, que és el duc Carles de Borja, on es veu clarament les armes d'es Borja i de Centelles, perquè és Borja-Centelles. Ah. Bueno, molt més que contar, mos faltaria temps per a contar-ho tot. Te sembla que anem a l'interior? Anem, ens acompanyen? Ja estem a l'interior de l'església del Beatet i estan veient la imatge que serà la que processonarà este pròxim diumenge en aquesta processó multitudinària que arrencarà a les 8 des d'este mateix lloc. Emili, estem ací, als peus de l'altar. Seguim parlant del Beatet, però la imatge que precedeix aquest altar és la de Sant Roc. Hi ha una raó de ser. Sant Roc i el gos. Sí. Va acompanyat sempre d'un gos, com es veu ahir en el retable. Esta xicoteta imatge, possiblement, jo no ho sé, però possiblement vinga de l'antiga ermita que podia haver ací abans d'esta comunitat. I per això este convent es va dedicar a Sant Roc. La imatge en si s'ha considerat sempre una imatge miraculosa, que ha fet els seus prodigis, però sobretot per la tradició oral. El més important és la llegenda que porta aparellada de com es va tallar aquesta imatge. Aquesta imatge, la tradició oral, en Gandia, diu que en els mareigs de Rafalcai vivia un matrimoni
i aquest matrimoni tenia un esquilador que anava tots els anys a esquilar un burro i una burra que tenien, i tenien un pruner, els homes es van fer majors, els animals es van fer majors, i un dia va anar l'esquilador i ja no estava ni l'animals, ni els animals, ni el pruner que l'havien tallat. La bona qüestió és que aquelles persones van ser tan obsequioses en aquell esquilador, el van atendre, li van donar de dormir, de menjar, i en una nit aquell esquilador va tallar aquesta imatge d'aquell pruner que mai havia donat prunes, però va donar aquesta imatge miraculosa. I la qüestió és que després d'aquesta nit, tallant aquesta imatge, aquell esquilador va desaparèixer i era impossible, consideraven que era impossible que ninguna persona en una nit haguera pogut tallar aquesta imatge, i vam considerar pues, que era el mateix en Roc el que havia acudit a la casa i havia tallat aquesta imatge, i d'allí des mereix de Rafalcai, finalment la vam portar ací al centre de la ciutat, a aquesta ermita. Ara anem a passar de seguida a una altra part que la tenim ací a l'esquerra, que és, diguem, la part en la que el protagonista és el beatet, l'Andrés Ibernón. Però hem de dir que aquesta església on estem ara, aquest lloc, el pròxim, cada 18, està repleta de gent, i des d'ací partirà aquesta processó i tornarem a comprovar que cada any va augmentant la devoció del beatet Andrés Ibernón, que tampoc no tots els sants, no tots els beats, persones religioses que han sigut canonitzades, tenen aquesta devoció tan multitudinària. Lo del beatet és algo en Gandia especial. Gandia sempre el contrast ha sigut entre el patró de la ciutat, sí, Sant Borja, sí, i el beatet. I aquest contrast és evident, es coneix, sí, tots els anys, i es veu clarament pues, que la festa del beatet és la festa popular, és la festa d'un seguiment més de la, diríem, de la població devota, tant de Gandia com de la comarca. Arriba un moment que al beatet se li comencen a atribuir una sèrie de miracles, de curacions miraculoses, i d'això també en podem parlar molt. Ens anem cap a... Es desplacem i seguim parlant d'aquesta qüestió. Anem. Molt bé. Ens hem desplaçat un poc en aquesta part, no? Així estem, Emili, en l'altar on està la imatge del beatet jacent, que és la que eixirà en processó l'any que ve, perquè és cada 5 anys, no? Esta imatge, en realitat, el que tracta és de representar la presència en el cos físicament que existia abans de la guerra, i per tant, pues, manté aquesta devoció, no? Sí. Així va morir el beat Andrés Ibernón. Volia fer menció a l'enterro extraordinari de la mort del beato, perquè dins de totes les seues atribucions, una d'elles era que adivinava i va predir, sí, la seva pròpia mort. O sigui, que va augurar i va predir ja de quina manera i quan seria la seva pròpia mort. Es conta que el seu soterrar va ser tan extraordinari, va produir tal commoció, podem imaginar-nos este convent atapeït de gent i presidit per el duc. El duc en persona va presidir el soterrar del beato. I, per tant, a partir d'ell, quan una persona ja mor en olor de santitat, doncs es produeix ja, diríem, un camí de devoció, un, sí, camí de seguiment. Vull que apuntar que darrere d'este cambril està el retrat que li va fer Nicolau Borràs recent mort. O sigui, l'únic retrat que tenim de la seva verdadera imatge el va pintar un monjo de Sant Jeroni amb molt de prestigi, perquè era un bon pintor, que va deixar moltes obres en la comarca, i els franciscans els havia passat que uns anys abans s'havia mort Sant Pasqual Bailón, en Vila-real. Enmig d'aquella commoció, una orde modesta, com eren els alcantarins dels franciscans, no vam tindre en compte fer-li un retrat de mort, i per tant no tenien una imatge d'aquell que seria el primer sant que tindrien a la mà. I quan va morir el beat Andrés Ibernón no vam cometre aquest error i vam córrer
a reclamar al pintor Nicolás Borrà que li fera aquesta imatge. I gràcies darrere. A això tenim així darrere aquest quadre on té els ulls tancats, perquè és un retrat de mort, però és la seva vera imatge. Emili, de manera ràpida, perquè hem vingut així a parlar del Beatet, però als peus d'aquesta imatge, parlant de devoció, es porta Cullera, aquí tenim. Així tenim la Mare de Déu del Castell de Cullera, en la qual molta gent ho desconeix, però és una imatge que ha comptat amb una fortíssima devoció també en Gandia. Sí. La gent de la comarca, no en Gandia sol, sinó de la Safor, ha acudit constantment i ha reclamat la invocació de la Mare de Déu del Castell de Cullera. Passem ja a aquestes atribucions de curacions, de miracles en general, que s'atribuïen al Beatet, al Beat Andrés Ibernón. I així ens envolten algunes pintures que representen alguns d'aixos moments, d'aixos miracles. Podeu fer alguna referència, comencem per les floricols? Bé, ja que dir primer que res, que aquestes pintures les va fer Joan Costa a final de l'any 70, 80, i per tant reflecteixen molt bé alguns dels moments d'aquests milagres més populars que es coneixen. Sí. No? Jo ressalto sempre el milagre de les floricols, perquè, milagre no, la llegenda, perquè en realitat no és un milagre. Sí. Es compta per la bonomia i per com era el Beat Andreu Ibernón, que va sentir els sorolls en l'hortet, va eixir en una llanterna i va descobrir un home furtant les floricols que tenien plantades en l'hort. Corria tan apressuradament que el va cridar i va dir: Sant home, vostè ho necessita més que vosaltres. Se'n deixa quatre, prenga, agarra-les totes, i endugues-les totes. Clar. I això simbolitza aquest quadre. Que està corrents, el pobre està corrents i es deixava les floricols. Sí. Esa condició de social, no? D'ajudar la necessitat tan marcada. Passem o a la... Així a la dreta està un èxtasi d'una levitació, perquè també li s'atribuïa aquest do de les levitacions místiques. Tinguem en compte que estàvem en el moment de la contrarreforma, una ordre a l'alcantarina de moltíssima severitat, d'humilitat. Ell, el mateix Beat, feia oficis completament, era llec, o sigui, no era sacerdot, no podia beneir, només feia creuetes, i dins de les seues funcions, doncs les més humils, porter, cuiner, almoiner per al carrer, treballant a l'hort, fent tota classe de sagristà, o sigui, ajudant a la missa, etc. I en aquestes levitacions són producte també d'aixa mística de la contrarreforma, clar, que era tan pròpia d'aquells temps d'aquells segles. I Pasqual Bailón, el seu amic, també està així present. Efectivament, hem parlat de Pasqual Bailón, que són dos figures que van molt unides. Aquells que visiten el convent de Vila-real, allí també veuran present el Beat Andreu Ibernón. Estan sempre les dues figures unides. És cert que Sant Pasqual Bailón va ser canonitzat abans, va morir abans, però segon, perquè l'orde va invertir tots els diners que feien falta, que per aquestes coses feien falta molts diners per als processos de canonització, i es va embolcar en Sant Pasqual Bailón, i en el Beatet van tardar quasi 200 anys en poder-lo beatificar. Els diners... Curiositats, diners, la butxaca mana. Eren molt importants. Així és. Bueno, ja passem a aquesta part d'ací, però ja estem a la recta final del programa. Altres moments, no? D'ací cal destacar, per exemple, ací en aquest quadre, Joan Costa retrata molt perfectament el milagre dels pans. En un moment de necessitat de la comunitat, la invocació del Beat, van aparèixer uns àngels i porten 18 pans a la comunitat en aquest moment de necessitat. Però n'hi ha moltes altres. Per fer-ho ràpid, per exemple, el tema de la purificació de les àvies, dels pous. Sí. Pous contaminats, moments de pestes i demés, doncs li demanaven al Beat que fera eixes creuetes i sanara i purificara o curant malalts, que en un dels quadres que apareix així també
té aquesta mateixa significació. És a dir, que s'invocava, li demanaven que actuara. N'hi ha inclús algunes anecdòtiques, com una del retorn de Palma, de convertir avui en vi, de multiplicar menjar. Vull dir, quan es parlem d'aquestes figures, després l'amplificació de la quantitat de coses que es feien, doncs ja forma part també moltes voltes del llegendari popular. Fantàstic. Aquestes històries que envolten la vida i obra, no?, del Beat Andrés Ibernón. Recordem, està tot un plaer, no?, aquesta visita per a conèixer tots aquests aspectes del Beatet. Anem a recordar que aquest diumenge, per la nit, ací en Telesafor, podem veure un programa especial dedicat al que ha sigut la processó d'aquest mateix dia, que amb el pas dels segles augmenta la devoció al Beatet i la processó segueix tan multitudinària o més com el primer dia. Emili, gràcies per aquesta visita guiada a les miracles i llegendes del Beatet. Gràcies. A vosaltres. Emili. La veu dels pobles silenciosos és el subtítol de La Falsia, esta revista que sempre es fa un recorregut, no?, per el nostre territori per a parlar-nos de cultura, d'història, d'aspectes socials, del dia rere dia, de la nostra història també com a poble. L'edició número 18 ja ha sigut presentada i es diu que poden trobar esta revista en totes les llibreries de Gandia i també les farmàcies de la zona del Bernissa. Amb nosaltres tenim a dos dels col·laboradors, són veus expertes en cadascuna de les matèries. I un d'ells ens du un tema que ha tingut la seva i continua tenint la seva polèmica, molt de debat, com és el traçat de la CV60, l'ampliació d'aquest traçat. Ell és l'arquitecte urbanista Pep Colomar. Pep, molt bona vesprada. Bueno, i esta revista La Falsia és possible també gràcies a la col·laboració del col·lectiu Vall de Bernissa i el seu vicepresident, Frederic Artés. Frederic, molt bona vesprada. Bona vesprada. I un dels altres col·laboradors que està amb nosaltres fa una aportació interessant. És un dossier sobre el gran emblema de la Vall de Bernissa i de la comarca, com és el monestir de Sant Jeroni de Cotalba. El seu futur ens preocupa. Frederic Barber, Frederic, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta, CV60, Pep Colomar, arquitecte especialista, sobretot, no?, en qüestions d'urbanisme. Com podríem resumir la teua idea que volies transmetre respecte a la perllongació de la CV60? A nivell personal, el dic francament, que després, si vol servir com a una de les possibilitats a tindre en compte per responsables que hagin de prendre la decisió, o per la gent que pugui veure és més afectada, doncs bé, i si no, ja el dic, és una visió personal que, sense majors pretensió, només a l'abast de qui ho vulgui prendre en consideració, doncs conforme a mi m'agrada prendre en consideració i analitzar les qüestions. No encaixa ni en la proposta que fa la conselleria, que la veig verdaderament desmesurada, per la funció que entenc que deu de tindre, i tampoc cau en postures, diguem, un poquet més radicals no plantegen ninguna altra solució només que la solució zero, diguem, que és a fer de no afectar més a l'horta, pues solucionar el problema en les vies que avui existeixen, com és la CV686, crec que és, 686, i la CV680. Clar, la visió que jo tinc és que hauríem d'aprofitar este projecte per inclús solucionar els problemes de mobilitat que avui ja té la comarca. Per solucionar els problemes de mobilitat que té avui la comarca, una autovia en 4 carrils i cara al port, doncs no soluciona. Clar. Ninguna cosa. I no fer ningun tram de carretera, continuant carregant el trànsit que ens pugui vindre des del corredor mediterrani sobre la CV 686 i 680, doncs és
agreujar el problema que hi havia. Per exemple, la 186 té una saturació de trànsit pesat que no compleix ni els mínims de seguretat de trànsit ni els mínims de qualitat ambiental per lo que són tota una sèrie de dotacions que tenim al voltant d'aquesta carretera, entre Palma i Gandia, conforme pugui ser la residència de franciscans, el centre d'acollida del preventori, escoles com el Col·legi de les Colines, el mateix poble del Real, urbanitzacions residencials, sí. I aquesta carretera està saturada i impossible. La carretera 680 pues no presenta aquest grau de saturació, però en particular el que és els pobles d'Almoines, Beniarjó i Beniflà, va pegar a aquests pobles i genera problemes inclús de comunicació interlocal. És a dir, concretament Beniarjó té les dotacions deportives i escolars a l'altre costat de la carretera i passen per un pas no molt adequat peatonal per baix de la carretera. I les continguts són tan variats, suposa Frederic Artés, representació del col·lectiu Vall de Bernissa, perquè anava a passar el tema que aporta Frederic Barber, però clar, la gràcia de la falsia és això, no? Que ens porta des d'una infraestructura viària polèmica com és la prolongació de la CB60 fins a qüestions tan històriques, no? Que envolten, i ara veurem, al padre Fray Francisco Castillo, en 1757. Aquesta és la gràcia de amb veus expertes, és ampli ventall. Una varietat de cosetes detallades i per més de la revisteta que el que la llig, a part de que s'informa de cosetes interessants com els casos que estem parlant, pues, també les activitats culturals que fem dins d'ella, sí. Les anunciem perquè cada un sàpiga un poquetet què és el que fem, com ens manegem i què és el que no volem. Perquè a vegades el que volem ens costa de trobar. Perquè vostè està des dels dos últims números, des de la represa. Correcte. De la revista, de l'edició de la revista La Falsia. Esteu ahí, no? Sí, col·laborant. Sí, sí. Això és que es va gelar una miqueta per circumstàncies, doncs, en aquests col·lectius sempre hi ha cosetes, no és que hi hagués ningú problema, simplement es va gelar un poc el que va ser l'ambient, però tots anàvem parlant d'ello i no ens pareixia correcte el que es quedara i parar. Llavors ho van reprendre i el Jesús, per cert, ahir ha fet un esforç tremendo i ens ha tornat a manejar a tots i estem ahí tots en ell fent el que podem i sabem. Tot el que podeu i més. Historia general de nuestro Real Monasterio de San Jerónimo de Gandía por el padre Fray Francisco Castillo, 1757. Quina és la teua aportació, Frederic Barber, perquè ens presentes una tesi doctoral de Rubén Galera que fa una aportació, es diu així, representa la novetat acadèmica més significativa sobre la història del monestir. Sí, en concret jo he fet una ressenya bibliogràfica de la tesi doctoral de Rubén Galera, sí, que es va presentar fa uns mesos a la Universitat de València. És una tesi doctoral que el que fa és un estudi i una edició d'una crònica del monestir de Sant Jeroni de Cotalba que se va fer en el segle XVIII. I aprofitant un poc aquesta novetat acadèmica, com acabes de dir tu, pues, s'ha fet un dossier en diferents col·laboradors sobre el monestir de Sant Jeroni. Hi ha un reportatge sobre els monestirs catalans, que per cert van ser fundats pel capítol del monestir de Sant Jeroni de Cotalba, per un especialista que es diu Carles Díaz, que el que fa, sí. ell ha treballat sobretot aquests dos monestirs, que és el de la Vall d'Hebron a Barcelona i el de la Murta a Badalona, i pues, posa de relleu la importància que va tindre el monestir de Cotalba en la fundació d'altres monestirs en la Corona d'Aragó. Està el reportatge de Carles Díaz, hi ha una col·laboració de Ferran García Oliver, que és un medievalista molt conegut, sí, aportant dades sobre la família Marc. Ja sabem que els seus membres van ser soterrats en el monestir. Sí. I per tant és un poc una posada al dia de com està la producció acadèmica al voltant del monestir de Sant Jeroni. Són temes que s'interessa alguna publicació, és un plaer, no?
que demanen ese tipo de aportacions. No és algo habitual, no, Frederic? A veure, jo crec que el tema de Sant Jeroni de Cotalba, el monument, el que és aquest patrimoni, com és tan espectacular, sí. Jo crec que sempre estarà, sempre tindrà un interès, no? I un poc el que fem és, o des del col·lectiu de la Vall del Bernissa, el que fan és sensibilitzar un poc a la societat del valor que tenim en aquest monestir que ens ha arribat a dia d'avui sencer. Sí. No com el de la Vall Digna, que es va arruïnar. Jo crec que és un paper essencial parlar del monestir en un col·lectiu com és el de la Vall de Bernissa. Això no vol dir que en tots els números se parli del monestir, però com ara n'hi ha hagut estat d'actualitat pel tema de la gestió, que s'està pensant la família propietària fer una gestió per convertir-lo en hotel, sí. Pues hem aprofitat això un poc per a tornar a parlar del monestir. Ah, així és important. I la qüestió de la perllongació del servei 60, se te pregunta, Pep, per el paper de la mancomunitat. Consideres que és un ens que davant l'interès d'altres administracions superiors arriba un moment que no se l'escolta, no té prou davant d'altres administracions superiors, ja, malauradament? En l'entrevista que apareix en este número, pues, més el plantejament o el comentari que em fa Jesús Alonso, seria lo desitjable, no? que la Mancomunitat fora un autèntic organisme polític-administratiu en capacitat, sí, per a poder resoldre i plantejar-se aquestes qüestions, no? En definitiva, funcionar com un ajuntament, pues, de lo que és la comarca, que és, sí, som una ciutat de 175.000 habitants, polinuclear, molts núcleos, interconnectats entre si, i molt d'intercanvi i moviment de gent i de mercaderies i de gènere. Pues es trataria de poder, en vez de fer polítiques un poc de campanar cada ajuntament pel seu costat, que n'hi haguera una entitat política que poguera sobreplegar-ho i poder tindre el pes de cara a altres administracions, pues això d'una ciutat de lo que com és, de 175.000 habitants. I clar que seria desitjable, és com poder plantejar solucions que puguem veure's positives o menys negatives, sí, per problemes com aquests que estem comentant. I poso l'exemple, per exemple, de Tavernes de la Vall Digna. Tavernes de la Vall Digna, afortunadament, ja han aconseguit que la Generalitat execute el desviament de la seva carretera, penso que és CV50 i a voltes CV80 l'han denominat, per fora del cas de la població. Sí. Eixa carretera va passar per terrenos de l'Horta, està clar, és un sacrifici. Però compensa i soluciona un problema greu que avui existeix i existeix de fa molt de temps. Ah. De trànsit, d'inseguretat, de contaminació acústica i atmosfèrica que està sofrint la població de Tavernes. Bueno, estem ja rematant el programa d'avui. Frederic Artés, com a vicepresident del col·lectiu Vall de Bernissa, continuarà treballant per a donar veu a aquests pobles silenciosos? Per supost, i a més ara que n'hi ha un grup de gent. I és que és un plaer veure que t'arribes amics que col·laboren una miqueta i, sí, estan ahí, crea un interès, el que estem fent dins d'ella això crea interès, entonces, sí, no podem deixar-ho aparcat. I a més, a tots els que estem dins d'ella, a cada volta estem una miqueta més il·lusionats. La represa ha sigut molt efectiva i el Jesús Alonso, en companyia d'altres... Arrossega tot, sí, un bon equip. Sí. El que és a Palma, el dia 20 d'abril hi haurà una caminata per al terme de Palma, i a més farà una fireta del llibre, en la qual, pues, estarem allí. Perfecte. I en Llengnou, el dia 1 de juny, hi haurà una exposició etnogràfica de foc, llum i de vegades fum.
i és la trobada d'escoles en valencià, que guany la fem al meu poble, Llenguau. Bon poble. Yes. Fantàstic, he quedat. Bueno, i sumem una altra data, 18 de maig. Frederic, què passa el 18 de maig? Perquè tinc així, Elis de poder i vida quotidiana a la Safor. 1650-1750. La teua última criatura literària. Exacte. La presentes, no? Presente un estudi que precisament va rebre la beca Josep Camarena, que era de Llagnou, sí, com tots sabem. És una beca que em va concedir l'Institut Alfons el Vell fa 2 anys, i el fruit d'aquesta investigació és un estudi sobre la vida, el dia a dia dels quadres dirigents, sobretot de Gandia, Oliva, però també de la comarca, en una ambició, un estudi global que tracta diferents aspectes de la vida quotidiana, com és la família, els viatges, l'oci, l'exercici del poder, perquè eren famílies que acaparaven totes les parcel·les que podien, l'econòmic, el polític, el religiós, i me'l presentarà precisament Jesús Alonso, que és el director de la revista, i serà en la plaça del llibre, el 18 de maig a les 5:30. En la plaça del llibre, allà a la placeta dels Colomets, que diem popularment. A la plaça del rei Jaume I. Bueno, com hem vist, veus més que autoritzades, expertes en les matèries que aporten en esta fantàstica revista, La Falsia. Frederic Barber, Frederic Artés, Pep Colomar, moltíssimes gràcies per la visita i enhorabona per la tasca feta una vegada més en este número 18 de La Falsia, la veu dels pobles silenciosos. Moltes gràcies. Gràcies. Fins una pròxima. Posem el punt i final, recorden, La Falsia la podem trobar en totes les llibreries de Gandia i també en les farmàcies de la zona que coneixem, la zona del Bernissa. Gràcies per estar ahí i els esperem. Passem llista en el pròxim programa. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos, modelos Enyaq y Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq, turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín de Telesafor.